Rafael Nadal ha volgut jugar i ha perdut. El tenista balear ha caigut en el seu debut al Masters 1000 de Xangai contra Feliciano López. El principi d'apendicitis que té el manacorí li ha passat factura. Bon vespre. Quasi no havia entrenat, ha pres antibiòtics aquests darrers dies i té l'apèndix inflamat. Idò, a pesar d'això, Rafael Nadal ha volgut votar a la pista de Xangai. Ha perdut el primer set de forma clara i ha estat a punt de guanyar segon, però finalment en el tie-break Feliciano López se n'ha duit el partit. Nadal té previst tornar ja ara mateix cap a Espanya per posar-se en mans dels metges i decidir quan s'opera. I need to do the surgery. I talked with the doctor in Spain, and this is a lot of risk that when that happens one time, even if now seems that it's under control, it's obvious that I'm going to come back, and I don't want to come back to have the same thing when I am in Australia, when I am in Indian Wells or Miami, or when I am in Roland Garros. So I'm going to do it before the end of the year. My feeling today and my answer today, honestly, is I'm going to do it after the World Tour Finals. Tot i tenir molèsties, Rafael Nadal no ha sortit a la pista a passejar-se. El manacorí fins i tot ha ferit cops marca de la casa. Però a poc s'ha desinflat. Estava imprecís i hi ha com es 10 errades no forçades. Tot això ho ha aprofitat Feliciano López, que ha fet un break per col·locar-se 5-2 i després per endur-se el set en 32 minuts. A la segona mànega, Nadal ha aixecat una bolla de break en el joc inicial i s'ha posat 3 jocs per davant. En 5-3 i servei a favor, semblava que el mallorquí empataria el partit, però Feliciano ha pogut forçar un tie-break que finalment ha caigut al seu costat. Aquesta és la tercera victòria del manxec sobre Rafael Nadal.